Des de la Diputació, en el projecte Castelló en Ruta de Sabor, estarem en la Fira Gastronòmica de València per a poder portar allí tots els productes que formen part de la marca Castelló en Ruta de Sabor perquè allí ells tots al mateix temps puguen relacionar-se en comercials i que puguen donar a conèixer el seu producte i també tant als cuiners com als comercials perquè ells tots es puguen vendre al mateix temps en altres establiments i oferir oportunitats de negoci als productors d'ací de la província. Sabem tots que tenim productes de gran qualitat però que molts són desconeguts, per tant, tenim que ir fora de la nostra província, tenim que anar a províncies veïnes en altres fires per a poder donar a conèixer els nostres productes i que la gent que conegui els nostres productes segur que els consumiran i els compraran per als seus restaurants o per a les seues cadenes de comerços.